Un minut, una bibliotecàdia. Canto jo i la muntanya balla d'Irena Solà. Primer llibre escrit en català ha sigut guardonat pel Premi de Literatura de la Unió Europea, traduït a 15 idiomes i unànimament aclamada per la crítica. Original, poètica, crua, són adjectius que poden definir aquesta novel·la de gènere fantàstic, que trenca esquemes presentant al mateix nivell els bolets, bruixes, cabirols o dones d'aigua i els humans. L'essència de la novel·la es troba en el llenguatge. És un relat que demana una certa predisposició al lector des del primer moment a veure el món d'una manera diferent. La trama se desplega entre Camprodon i Prats de Molló. Canto jo i la muntanya balla serà editada en francès aquest any per edicions Sei. El llamp. Vam arribar amb les panxes plenes, doloroses, els ventres negres, carregats d'aigua fosca i freda, i de llams i de trons. Veníem del mar i d'altres muntanyes, i vés a saber de quins llocs més, i vés a saber el que havíem vist. Rascàvem la pedra d'als dels cims, com sal, perquè no hi brotessin ni les males herbes. Triàvem el color de les carenes i dels camps, i la brillantor dels rius i dels ulls que miren en l'aire. Quan ens van llambregar, les bèsties salvatgines es van arraulir caus en dintre, i van arronsar el coll, i van aixecar el musell per sentir l'olor de la terra molla que s'apropava. Els vam tapar tots com una manta, els roures i els boixos, i els bedolls i els abets. Xist! I tots plegats van fer silenci, perquè érem un sostre sever que decidia sobre la tranquil·litat i la felicitat de tenir l'esprit sec.